El Dia Internacional de la Dona Treballadora, el 8 de març, s'ha commemorat a Figueres amb un acte a la plaça de l'Ajuntament. L'ha organitzat la Regidoria Dona i Gestió de la Igualtat. Aquest és un dia que serveix per tal de reconèixer i recordar l'esforç de moltes dones d'arreu del món que han lluitat per tal d'aconseguir la justícia, la pau, el desenvolupament i la igualtat d'oportunitats amb les mateixes condicions que els homes. La lectura del manifest ha comptat amb la presència entre el públic de regidors dels diferents partits que tenen representació a l'Ajuntament. L'Associació de Dones de l'Alt Empordà també ha portat a terme l'acció Desitjos al vent, consistent a escriure en uns papers de colors aquests desitjos, penjar-los en una corda i deixar-los voleiar a la vista de tota la gent que un dissabte passeja pel centre de Figueres. L'acte s'ha tancat amb l'actuació del cantant i actor Horacio Ladrón de Guevara, acompanyat al piano per Cristian Moya. Y cantando al sol como la cigarra, después de un año bajo la tierra, igual que sobreviviente que vuelve de la guerra. Els actes continuaran el proper dijous dia 13 amb la presentació del programa municipal d'Igualtat d'Oportunitats. D'altra banda, el dijous 27 es projectarà a aquests cinemes la pel·lícula La boda de Tuya.